Bé, sí que han tancat llits, 260. Sí que han tancat llits, 260 llits d'hospitalaris. Vostè ens ha dit que no estan desmantellant la sanitat. Sí que l'estan desmantellant. 260 llits tancats. Com que no estan tirant els eventuals? I tant. 1.200 professors de secundària. 1.200 contra... Hombre, que no, 1.200 professors de secundària. Com que no poden tornar a ficar l'impost de donacions? Per suport que poden. Home, han pujat l'IBI, han pujat l'IRPF, com que no? I estaven dient que no anaven a fer-ho. Us fa uns quants mesos? Clar que sí. Perquè abans diuen una cosa i ara li diuen una altra. Clar que sí. I el que està dient, no, és que nosaltres també volem a tots tancats. Clar que sí. El primer que tenim que fer és a tota la gent que està imputada en qualsevol cas de malversació de fons, de tal i de qual, i la gent tota demà, tota despatxada, tota fora de les institucions. Tota. No poden estar de regidors, no poden estar d'alcaldes i no poden estar de diputats. No poden. Tenen que estar fora de les institucions. I la gent que està contratada en l'administració pública, la gent que està contratada, els interins, tota la gent que tenen contratada, tots els contractes de l'administració, ja està bé. Tota la gent... Mira, n'hi ha dos tipus d'enxufats així. N'hi ha dos. Uns que s'arrimen al PP, s'arrimen perquè resulta que han vist en el PP una manera de contratar, d'estar contratats. I aquesta gent, mira, veuen la manera de ser de la misèria, però n'hi ha un altre tipus d'enxufats, i són els llepons, les sangoneres, que entren, han entrat perquè resulta que ser del PP així ha donat punts i no s'han tratit de l'administració per els seus valors i per els seus mèrits. I aquesta gent també la volem fora. Volem que dins de l'administració i dins de la Generalitat i dins de tota la gent que està treballant s'entre per mèrits. I volem a aquesta gent en el carrer, i volem a tota la gent que imputa fora i que se tornen els diners. Que volem un altre tipus de gestió, ja està bé. Ja està bé. Perquè això no pot continuar així. Això no pot continuar així. La financiació. Evidentment, també estem d'acord, hi ha que reclamar-li al govern central la financiació que ens pertoca als valencians i valencianes. Clar que sí, i ara estan a temps. Ara que governen també a l'estat espanyol, a veure si som capaços d'aconseguir-ho. Però és que tenim una cosa, i és que teníem la que teníem. I això és el que se tenien que haver gastat. Això que vol dir que és que volem més, no, però la que tenim és la que tenim. I vostès han fet, heu gastat de manera irresponsable. Com que no? És que heu destrossat el nostre model productiu, clar que sí. És que, diu, no, és que l'especulació, és que vostès han especulat, és que vostès han tot, absolutament, és que en tenim per donar i vendre, des de Mersa, Bugar, Copa Amèrica, Marinador, Mundo Ilusió, Visita del Papa, l'especulació del Cabana, el Majata de Cullera, el Parque Temático de Ferrari, la Ciutat del Motor, la Ciutat en tenim de les artes i les ciències, de la luz, de les llengües. És que és impressionant. És que això no pot ser. És que tenim un forat en emergència de 40 milions d'euros. És que a l'Ecreton li paguem 40 milions d'euros d'un cano tots els anys. Que el pobre Fabra diu, ja com ens desfem d'este contracte i no se paga a la pobra Rita. Perquè no n'hi ha manera. Diu, però quin tipus de contracte ens heu fet que ens esteu afonant? És que això és el que està passant així. I ara volen que ho paguem els treballadors i treballadores. I això no pot ser. I això no pot ser. I vaig acabar en les manifestacions del conseller d'Hacienda i d'Administracions Públiques, el senyor José Manuel Vela, el 28 del 9 este setembre passat. Dient, el conseller ha afirmado que no se producirán recortes salariales ni despidos a los funcionarios.
La Generalitat y el Consell no tienen ninguna intención de recortar ninguna retribución a ningún funcionario público. Ha aseverado, bajar las retribuciones a los funcionarios sería lo último que haría como consejero de Hacienda, una medida que ya adoptó el gobierno socialista y a que a su entender es un atraco. Això ho diu el conseller del PP, és un atraco. En resum, si la crisi no l'ha creat el treballador, ni les treballadores, i l'origen està en les grans fortunes, en el banc i en l'especulació del sol i dels diners, i que així al nivell del País Valencià s'ha vist avorejat per les seues polítiques durant 17 anys, que ens han portat a la fallida i ens han portat a la ruïna. Si damunt els mateixos dirigents del PP estan dient que pujar impostos i rebaixar salaris és un atraco, vostès són els primers que tindrien que votar això a favor. Així és.